I, bueno, com a pensant també en aquests temes d'accessibilitat i d'altres capacitats i de diferents tipus com de maneres de relacionar-se i de comunicar-nos, no? Això, per nosaltres, aquest exercici té a veure amb comunicar-nos a través dels ulls, o sigui, d'observar i després poder imaginar, no? Observar unes coses que no veiem amb l'ajut del microscopi i després imaginar els moviments, no? Sense sortir del món cinematogràfic, en certa manera, teníem una altra manera que era imaginar més a partir de les orelles, com a imaginar a partir del so. I, per tant, a nivell corporal, doncs ja no estaríem treballant amb les mans, o no estaríem treballant amb els ulls, bueno, amb els ulls sí, en aquest cas concret, però tampoc caldria, però ja no estaríem treballant amb les mans i estaríem treballant sobretot amb la boca, amb el que som capaces de fer amb la boca. Aleshores, l'exercici que us proposarem ara té a veure amb el doblatge. O sigui, té a veure amb doblar unes imatges de pel·lícula muda i fer entre totes la banda sonora o fer entre totes l'acompanyament sonor, no?, de les imatges, una mica. Llavors, hem triat com un parell de vídeos curtets i una mica amb la idea de crear com un paisatge sonor col·lectivament, que és una cosa que podríem fer ara mateix totes juntes aquí, no? Nosaltres també hem col·locat aquests 3 micròfons simplement perquè se senten millor i perquè en un dels espectacles també convidàvem a la gent del públic a acostar-se a uns micròfons i veure també com el micròfon t'agafa la veu i què fa amb la veu. Aleshores, doncs, potser el que podem fer és que, no sé, qui vulgui fer-ho pot venir a acostar-se als micròfons en qualsevol moment, podeu anar, venir, podeu ser vàries amb un mateix micròfon, us podeu acostar molt, jo crec que no hi ha gaires normes sobre això. No sé si els podríem acostar, perquè de cop i volta estan molt lluny. Quin és el primer vídeo? El dels paramecis. D'acord. Sí, els acostem una mica perquè no estiguin tan allunyats de la pantalla. Vinga. Que si no, trobo que fa com cosa acostar-se. Això és... I aquell el posem més cap allà. Venir sense por. Posem aquí una mica així en cercle. I cadascú de vosaltres ve el micro i fa la seva intervenció. Fer algun escalfament? Podríem. Potser sí, no? Podríem. Sí. Vale, doncs podríem intentar fer sons com si tinguéssim un d'aquests microorganismes que hem vist aquí, ens haguéssim begut un got d'aigua i de cop i volta se'ns comencés com a inflar dintre la boca i se'ns mou per dins la boca. Veiem on va per dins de la boca. Se passeja entre les dents. Te l'has menjat? No. El glopegem una mica. Fem que salti. Escoltem què diu. El deixem parlar en veu alta? Ens manifestem perquè volem ser escoltades?
Cantem una cançó de Bressol. Deixem que s'adormi, posi tranquil. I mirem un moment, després d'aquest viatge que ens ha fet dintre la boca, com sona ara, sense veu, com sona la nostra boca, els diferents sons que pot fer sense fer servir la veu. Li donem les gràcies per aquesta nova sonoritat que ens ha despertat i per aquest moment d'escalfament. Namaste. Vale, perfecte. Ara som-hi. Doncs ara estem preparades per doblar a partir del que veiem. Esteu tímides? Va, 3 persones que comencin. Vinga, 3 ja surten Comencem directament. en 3, vale? I després ens anem renovant. Vinga, bien. I no us deixeu soles aquí als micros, Aneu-les Ara, quan estiguin substituint. preparades, apaguem. Sí. El puc baixar? És que no arriba. Sí. Només que les tiris Està molt baixarà alt. cap a tu. Permisi. Exacte. Vale. Clar, és que no ho he fet teatre aquí. Li dono el vídeo? Sí. Pots apagar, Alicia?
Molt guai. Partimos de un nivel muy alto. Ho tenim, existeix. Vale, voleu fer un altre vídeo? Una altra pel·lícula diferent? 3 persones més o també podeu ser més de 3? Vinga, va. Vinga. Vale. Alicia? Sí? Preparades? Sí. ¿Ya? Uy, qué día más bonito hace. Ay, mi madre. Uy, ¿y eso qué es? Ay, Dios mío, que nos invaden. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. ¿Eso qué es? ¿Eso qué es? ¡Hala! ¡Mira, papá! ¡Mira, papá! Pero bueno, ¿qué nos pasa, papá? ¿Eso qué es? ¿Es la bombilla de Ikea? ¡Que se está desplazando por el cielo, papá! Uy, uy. ¿Eso qué coño es? ¿Qué se ve ahí a lo lejos? ¡Oh, Dios mío! ¿Qué es eso? ¡Oye, niño! ¡Manolo, que te lo dije! ¡Que vas a hacer algo! ¡Corre! ¡Antonio! ¡Corre, Molt guai. Això sabeu fer molt bé, eh? Un altre. Un altre. Oh. Qué diferente, ¿no? Yo no me esperaba. Sorpresa. Dios mío, no. Me alegro ahí. En tenim un altre. Tenim el de Barcelona i tenim els títols. Coge al niño, Manolo. Fem primer el Barcelona. Sí, no? Sí. Vale, doncs 3 persones més que vulguin fer-ho. Vinga, va. Vinga. Domingo. Sí. Vale. Adelante. Sí. No, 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 no. No, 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 no. No, no, espera. Mira. Cuidado.
Para. Mira. Sí. Mira. Espera. No. Por aquí. Mira. No, el otro. No, el otro. Corre. Dale caña. Vamos. Viene. No. Dale caña. No. No. Sí. Por el otro lado, no. Cuidado. Pero. No. Para. No. Atrás. Por aquí. No, cuidado. Viene. Cuidado. No. Sí. Hey. No. Pero. Hey. Cuidado. No. No. Sí. No. Así. No. No. Sí. No. Paso. No. Sí. Por favor. No. Hey. No. No, oye, no. No. Sí. No. Molt bé! Què, com ha anat? Heu treballat, Que guai. Fem els títols, que és el que ens Vale. queda. I després ho has gravat, tu, això? Sí. Ho podem solapar? Sí. Podem mirar-ho amb el vídeo d'un altre. Sí, de fet ara al final hi havia la invasió. L'heu sentida, no? Sí. Clar, o sigui...
Bueno, perquè també el joc és aquest, no? Al final, o sigui, el joc del doblatge també ens permet després fer coses tan estranyes o tan insòlites com, jo què sé, per exemple, tenim això, no? Sí, hielo. No, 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 no. No, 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 no. No, no, espera. Así es. No. Corre. No. No. Espera. Mira. No. Mira. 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 Espera. No. Por aquí. Uy, qué día más bonito hace. Ay, mi madre. Uy, ¿y eso qué es? Ay, Dios mío, que nos invaden. Oh, yo. Oh, yo. ¿Eso qué es? Mira, papá. Pero bueno, ¿qué nos pasa, papá? ¿Eso qué es? ¿Es la bombilla de Ikea? Que se está desplazando por el cielo, papá. Uy. ¿Eso qué coño es? ¿Qué se ve ahí a lo lejos? ¡Oh, Dios mío! ¿Qué es eso? No som tan diferents, no? No. I això és... No, perdó. M'has demanat ultimàtum. No, al revés. És ultimàtum? No, però el vídeo de la Rambla Ah! amb el sol ultimàtum. Ah, vale. No sé, per provar. Vale, perdó. I ja està. Uy, qué día más bonito hace. Ay, mi madre. Uy, ¿y eso qué es? Ay, Dios mío, que nos invaden. Oh, yo. Oh, yo. ¿Eso qué es? Mira, papá. Pero bueno, ¿qué nos pasa, papá? ¿Eso qué es? ¿Es la bombilla de Ikea? Que se está desplazando por el cielo, papá. Uy. ¿Eso qué coño es? ¿Qué se ve ahí a lo lejos? ¡Oh, Dios mío! ¿Qué es eso? Que guai. Vale. Que guai. Sou uns cracs.
És veritat que tenia molta lògica, no? Perquè ara veiem com la càmera aquesta i de cop i volta la gent, però esto què és, no? Clar, perquè tots els vídeos estan pensats una mica des del desconegut. Bueno, sempre el tema té a veure amb abraçar el desconegut, veure'l arribar, parlar-hi, no? I totes, en el final, tant és, no? El que hi hagi a la imatge, o el que diguem, perquè tot va com quadrant, no? Dintre del mateix univers. Se ressignifica. Se ressignifica. Que guai. Sí. Fem-lo dels títols i passem a l'última últim activitat. espai sonor i passem a una altra activitat i acabem. Vale. Aquesta és més dinàmica, vale? És a dir, que jo crec que seria I guai els passem als que micros. per fer això... No, jo crec que seria... Bueno, és que per no tenir com a... que us aixequeu potser i que us Totes? aneu acostant. Sí. Vinga, va, tothom És a dir, aixecat. que estigueu per aquí. Us necessitem a totes. Us necessitem a totes per fer això. Si no, no podem. I ara això és... Sí. L'acostem una mica aquí perquè així tenim una mica més d'espai. Socorro. Així poso el micro aquí i us podeu anar acostant al micro i així és més participatiu, us acosteu, us allunyeu. Vale. Doncs això era un moment d'un dels espectacles que vam fer en què impressioneu totes juntes. Un dels moments el que fèiem era, en aquest moment de la invocació, no? Projectàvem un cartell que deia invoquem l'origen de la vida i en aquell moment hi havia un so, que és també el que sonarà ara, i llavors hi havia com uns cartells que convidaven el públic a acostar-se als micròfons i a fer uns sons determinats. No? I també el tema és com a imaginar quin tipus de sons ens poden acostar a aquest món primari, en aquesta terra que encara no està formada, en aquest món dels microorganismes. O sigui, ara en comptes de treballar a partir de les imatges d'un vídeo, treballem a partir d'unes indicacions. Única cosa és, els micròfons estan aquí, qualsevol s'hi pot acostar per fer un so, fer-se enrere... La idea seria que sempre hi hagués algú fent algun, o sigui que quan no ho faci un ho agafi un altre, no hi ha judici, és igual, tranquil·lament. I veureu que els títols van canviant, podeu fer el so que us diu el títol o, per exemple, si esteu fent el so d'una bombeta d'IKEA i canvia el títol, podeu decidir canviar el so o quedar-vos amb aquell una estona. Vull dir que també podem tenir algú que està fent so de bombeta d'IKEA i so de perro salsitxa. Això és una miqueta, és totalment lliure, no hi ha és una partitura purament lúdica per despertar la imaginació i per col·locar-nos en llocs. El titular seria Invoquem el principi de la vida. Sí, invoquem el principi de la vida. Passem a llum de principi de la vida. Perfecte. Prum, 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 prum. Que no pare. Blop, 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 blop.
Molt bé. Molt bé. Bueno, ara també el que fèiem era que estàvem com a gravant i fent un loop, no? Com a acumulant. Aleshores, tots els sons que anàveu fent després se quedaven per aquí, sonant. Així com amb pinzellades molt petites, doncs se va creant com a tot un paisatge. Sí, també és una cosa que es pot fer sense micros, però els micros Clar. també li donen com una altra dimensió, no? En el so petit, pots fer com coses més petites. Sí, però en realitat a la pràctica, quan vam fer això la primera vegada, això ho vam fer amb les biòlogues amb qui estàvem treballant i també els vam posar aquest vídeo dels paramècis anant a tota pastilla i des del seu coneixement científic els demanàvem que ens els doclessin, no? Que ens fessin com els sorolls i clar, fan el mateix que heu fet vosaltres i és una cosa... Fan el mateix. Des del punt de vista humà. Exacte. Exacte. Sí, que aquesta cosa d'imaginar una cosa que hem après molt de la Lynn Margulis i que a més és molt artística, és la idea de l'especulació, no? No en tenim ni idea, llavors hem de pensar com podria ser que fos i això desplega com tot d'imaginaris i en el final és una cosa que hem vist que és molt simètrica tant en l'art com en la ciència, no? Perquè la ciència també funciona així, per descobrir, per explicar, per intentar pensar com són les coses, primer se les imaginen, se les inventen també, no? I llavors al final el joc és molt similar.